Us presentem Fitó Forestal. A Fitó som especialistes en tot tipus de productes per projectes en fusta a l'exterior. El nostre propòsit és ajudar-vos a escollir els materials adequats i fer-los arribar a obra de forma ràpida i fàcil. Amb una àmplia oferta de materials, et proposem solucions per projectes de paisatgisme, jardineria, tanques, passarel·les, agricultura. Entre la nostra oferta trobaràs tots els materials necessaris per fer realitat els teus dissenys en fusta d'exterior. Gràcies a 25 anys d'experiència col·laborant amb els nostres clients, l'equip comercial està preparat per ajudar-te a trobar les millors solucions per a cada idea. Treballem dia a dia per facilitar l'elecció i gestió dels materials i garantir el lliurament a qualsevol punt del país. Per a fer-ho possible, disposem d'un gran magatzem de 16.000 metres quadrats amb un ampli estoc de materials. Aquí preparem totes les vostres comandes, tallem fusta a mida, dissenyem i fabriquem mobiliari de fusta i encàrrecs particulars. A les noves instal·lacions de Palafrugell t'oferim un espai d'exposició on mostrem tot el material i on pots informar-te de preus, mides i disponibilitat. L'equip tècnic de Fitó està sempre a la teva disposició per assessorar-te. Perquè puguis planificar millor el teu projecte, a la nostra pàgina web presentem tot el catàleg online amb informació tècnica, preus i detalls de tots els materials. També compartim interessants continguts sobre el món de la fusta exterior. Sol·licita pressupost via web i en poques hores et fem arribar l'oferta. Si necessites assessorament, contacta amb nosaltres i un dels tècnics t'ajudarà a escollir les solucions pel teu projecte. En pocs dies, preparem la comanda i la fem arribar a obra. A Fitó Forestal creiem en la qualitat, la sostenibilitat i la millora contínua. Les certificacions d'origen sostenible de les nostres fustes en són una garantia. Fitó Forestal, especialistes en fusta per exterior.